Per garantir la distància de seguretat, l'aforament de les classes es reduirà en major o menor mesura en funció de la fase de la desescalada. Reserva la teva plaça amb antelació a través dels canals indicats pel centre. Segueix les instruccions del nostre personal i els fluxos de circulació marcats al terra. En aquells estudis que disposin de dues portes, es marcarà la d'entrada i la de sortida. Dins de l'estudi hem senyalitzat punts d'ús individual per garantir la distància de seguretat amb la resta d'usuaris. L'instructor t'indicarà la posició que has d'ocupar. Un cop finalitzada la classe, deixa al terra el material del centre que hagis utilitzat. El nostre personal procedirà a la seva desinfecció i a la neteja de l'espai abans de la propera classe. Finalment, segueix les instruccions del monitor per abandonar la sala, sempre mantenint la distància de seguretat amb la resta d'usuaris. T'esperem, junts ho aconseguirem.